Bona nit. Sí? Hola, que em sentiu? S'ha equivocat. Bueno, mira què et volíem dir, doncs, si ens hem equivocat. Aprofitarem perquè truquem de ràdio Sense Dormir, des del programa Sense Dormir, la noia. I saps què et volem dir? És el què? És un programa que fem a les nits, de 9 a 10.30, més o menys. ¿Dónde? A ràdio Sense Dormir. ¿Dónde está eso? Estem aquí, al costat de la casa dels avis. La Núria Martí, la Núria dels Botons, el Cristià Martínez, el Jordi Agustí i la Jessi Garcia us diuen adeu, bon any, fins al 10 de gener. Siau, siau.